Avui, al Naps i Cols... Practicar la no monogàmia es pot practicar de moltes maneres, no? I com que trencar amb la idea és que també és este etern debat des d'on trenquem amb la monogàmia o quines coses ens carreguem o quines coses ens replantegem. Tindre diverses relacions alhora és relativament fàcil. Ara bé, no? Com que tindre aquesta cosa de cuidar-les, responsabilitzar-te, tindre el temps per no parecer un pulpo en un garaje, tindre les converses, ser honesta amb el que te passa i a millor estos viatges emocionals que poden aparèixer, atendre també les remogudes de les altres persones, tindre en compte els teus privilegis, amb qui te relaciones, etc. Això ja comença a ser com una miqueta més difícil. Naps i Cols. Dirigit i presentat per Marc Pitarch. Bona, Sandra. Hola, què tal? Què tal, com estàs? Molt bé, molt contenta. Sí, no? Benvinguda al Disbarat. Moltes gràcies. Tu vius aquí al barri de Gràcia, però em deies que no havies estat mai aquí, al restaurant aquest. He passat per la porta moltes vegades, però hauria de vindre un dia, no?, a dinar o alguna cosa. Si t'agraden els calçots, aquest és com un dels llocs així de referència de Barcelona per menjar calçots. O brasa, ja sents l'oloreta aquesta de brasa. M'encanta, vindré. Molt bé. Escolta, doncs, moltes gràcies per haver vingut al Naps i Cols. Moltes de res, feliç. Val a dir que hi ha hagut un... No? O sigui, vam desprogramar, ha passat un parell de vegades que no hem pogut fer-ho, però finalment estàs aquí i estic molt feliç de poder enraonar una estona amb tu. Igualment. Molt bé. Vinga, va, això és Naps i Cols, un podcast de converses en el que fem un repàs biogràfic i professional de figures rellevants del panorama català. Un espai sense presses per entendre trajectòries i moments que expliquen el present del país. Hem enregistrat el Disbarat, al bell mig del barri de Gràcia, produït per Hamster Loco i per Telenoica. A més, comptem amb la col·laboració del Giga Zero, que és el germà petit del, malauradament, Maga Zero, doncs que té una pregunta per la convidada. I avui amb tots vosaltres, Sandra Bravo! Bueno, l'ho dit, molt feliç de tenir-te aquí. A més, hem anat coincidint, no? Tu i jo ens coneixem. Sí. Tampoc som supercol·legues, vamos a tomar una birra, però sí que hem coincidit diverses vegades en diversos llocs i tenim amistats en comú. Sí. Molt bé. Doncs, et sembla que comencem directament així, a pelo? Vinga, ens anem per la biografia. Sandra Bravo, nascuda a Busot, Alacant, el 1983. Periodista, divulgadora i terapeuta. Especialitzada en feminisme, sexualitat i no monogàmies, és una de les veus més conegudes de l'estat espanyol en el debat sobre els models relacionals i la crítica a l'amor romàntic. Impulsora del projecte Hablemos de Poliamor, des de fa anys combina divulgació, formació i acompanyament terapèutic al voltant dels afectes, el desig, les no monogàmies consensuades i la sexualitat no normativa. És autora de 2 llibres, per una banda, llibre titulat Todo eso que no sé cómo explicarle a mi madre, publicat el 2021, on barreja reflexió política, experiència personal i mirada feminista sobre l'amor, el sexe i les contradiccions dels vincles actuals, i és autora també del llibre publicat el passat 2025 que porta per títol Si te he amado, no me acuerdo, Cuaderno de vulnerabilidad compartida, un llibre on explora temes com la interdependència, el dolor, les cures i les contradiccions afectives en les relacions no normatives. Sandra, em deixo alguna cosa important en aquesta petita descripció? Que visc amb 2 gates que em deixen compartir el llit amb elles. Ah, que xulo. Sí. Com es diuen? Es pot dir? Frida i Momo. Frida i Momo. Sí. Uau. Pues des d'aquí un saludo a les gates de la Sandra. Bueno, també que has fet un parell de pròlegs, no?, de llibres així sobre no monogàmies. Sí, 2 traduccions de Cathy Labriola sobre ruptures i no monogàmies i el de Jessica Fern de Una red segura. Increïble. Aquest llibre em sembla un... Molt bo, és un gran manual, recurs. Sí. Molt bé. Vale, doncs mira, sempre la primera pregunta que acostumem a fer és com eres petita. Com era la Sandra amb 6 anyets? Ostres, que bona pregunta. Doncs era
Una xiqueta grosseta, de poble, molt vergonyosa, molt tímida, amb un món inter que continua tenint bastant gran. Crec que sí, he viscut amb molta relació amb mi mateixa i amb l'escriptura ja. Jo des de molt xicoteta he escrit molt perquè per circumstàncies a ma casa no es parlava massa, llavors com que amb un món interior bastant creatiu, bastant ric, però ja t'he dit, crec que hi ha una vessant meua que he explotat amb l'edat, que és el ser més expansiva, que de xicoteta no tenia res, i era com molt bona xiqueta, no? Com un poc prototip en algunes coses, molt menjaoreta, m'encantava, em continua agradant moltíssim menjar, però en aquesta època el cuerpo me lo reflejava més. I també com amb molt contacte, tinc un abuelo que és agricultor, amb molt de contacte amb el camp, amb els animals sempre m'han encantat, molt vital i també com, sí, és que això, com molt responsable, m'agradava anar al col·le, feia els deures, estudiava, sí, era com, no sé dir-ho així, com bona xiqueta tímida. No sé si Tens un bon record? això... Creus que eres feliç? Sí. Tinc records molt bons amb el meu iaio, amb el poble de la meva família materna, com molt de caliu, molt d'un lloc on era feliç i on m'agradava. És veritat que crec que he tingut una infància molt poc connectada amb xiquets, perquè també, i això, bueno, també els estius m'avorria molt. O sigui, per això també havia de fer com llegia molt o escrivia, perquè em portaven al camp on vivien els meus abuelos, però allà no hi havia més que camp. Llavors, al final, se m'acabaven fent 2 mesos enormes, com molt llargs, i sí, he tingut una bona infància, però, diguem, com que sent també que el pas del temps o el contacte amb altres realitats més enllà de la meva família, que a mi a edat de 6 anys era com el meu únic món quasi, m'ha permès anar sent qui soc, perquè amb el pas del temps també he pogut veure que he viscut, entre cometes, molt armariada. Una xiqueta de 6 anys no sap ni el que és un armari ni per posar la roba, però sí que me dono compte que n'hi ha processos un poc de trobada i de poder mostrar-me que han vingut amb l'edat i que de xicoteta amb aquesta cosa de ser bona, de no cridar l'atenció, de no trencar les normes, com que no vaig poder experimentar. I a l'escola? Tens un bon record de l'escola? Sí, m'agradava molt estudiar, era com un lloc de refugi i de visibilitat. Sempre tenia la competència, entre cometes, el meu germà mai m'ha competit, però sempre me deien que el teu germà, tinc un germà que té 3 anys més que jo. Llavors, quan jo anava a classe i llegia la llista, diu, eres la germana d'Alfonso. La hermana de... Alfonso és molt llest, A veure, o sigui, com sempre la comparativa, l'expectativa, i jo, bueno... Però sí, era un lloc on per una part podia fer coses que m'agradaven molt, també és un lloc on vaig patir bastant, no sé si ara es diria assetjament, però bueno, també un lloc on vaig patir molta burla. Com t'he dit, jo estava grosseta, llavors tots els insults que tenen a veure amb una xiqueta que té un cos que se considera massa grans, tenia molt d'acné, era molt tímida. Llavors crec que tinc les mans i els peus molt grans. Hi havia com una sèrie de coses que també m'han fet rebre com la burla. No he sigut mai una líder social, o sigui, com que sempre tenia aquesta cosa de que també era un lloc on rebia, no? On se m'estava recordant tu no moles, no sé, és com una mescla. Tinc records com bonics i de tindre amistats molt guais i també jocs de defensa, no? Des del... Per què? Dius que tens un germà, sou 2 germans o n'hi ha algun altre? Sí, són 2 germans. I què tal amb ells? Us portàveu bé de petits o hi havia molta peneïta? De xicotets diria que ens ignoràvem un poc, o sigui, vivíem en mons bastant dispars. 3 anys són bastants, no? Amb curtes edats, com perquè, segons com, hi hagi... Sí, no són molts, però crec que el meu germà també, si jo t'he dit que llegia, ell devorava llibres. I crec que els dos vivien molt en la nostra burbujita.
Llavors, com durant molt de temps hem tingut una relació bastant de, vale, som germans, ens trobem en certs punts, però no hi havia massa relació, i amb l'edat tenim una relació molt guai. Molt guai, me l'estime moltíssim, l'admira amb bogeria, el meu germà és una persona increïble, aprenc molt d'ell, té un humor absurd que em fa riure com poques coses, és superbona persona, és de les persones més bones que conec, sempre està, sempre m'ajuda, també és de les primeres persones i la primera de la meva família en la que jo li explico coses molt íntimes que tenen a veure també amb la meva diversitat, i ell sent una persona com pues, un home hetero, com cis, com supernormatiu en algunes coses, en altres no. Ho ha abraçat sempre amb molt d'amor, dient-me, bueno, pues, no ho acabo d'entendre, però si a tu et fa feliç, pues, jo estic bé, no? Ha sigut també la primera persona que ha llegit els meus llibres quan els he escrit i m'ha donat el seu feedback. No sé, és com confia molt en ell. Ara, de tant en tant, fem alguna escapada anual, ni que siga a la vuelta de l'esquina, però millor passar 2 o 3 dies junts. És una cosa que també em fa molt feliç, com que tenim una relació que amb els anys ens ha permet veure'ns, conèixer-nos, descobrir també que dins dels nostres mons interiors que tenim, que estem així, connectar. I és una persona preciosa. Que guai. Escolta, i de petita com era la relació amb els teus pares? Que bonic tot el que me preguntes. No estic acostumada a que em facin aquestes preguntes, m'encanta. Sí? Doncs, amb mon pare hi ha una mescla. Quan jo era molt xicoteta tenia una relació com molt propera i molt unida. Ell m'adorava i sempre estava com me deia que m'estimava molt. Mon pare és cordobès, no parla en castellà, però com que este tracte que li dones molt com a una xiqueta xicoteta, no? Que li parles així en diminutiu, que ai, ¿cuánto quieres tú al papá? No? I coses així. I de xicoteta era una cosa com que m'agradava molt. El que passa és que va anar canviant el temps i això no canviava. Mon pare em continuava tractant igual. Mon pare, i és una cosa que puc veure amb el temps, mon pare està dins de l'espectre autista, llavors quan eres xicoteta i tu tens un pare amb el que no pots tindre una conversa perquè li preguntes per naps i te contesta per cols, per exemple, és una cosa que no comprens, no? Jo no he tingut mai una conversa amb mon pare, mai. Mai he pogut parlar d'una cosa propera perquè mon pare només parla dels temes que a ell li interessen i a més té 3 o 4 temes com estrella que no para de repetir. Quan eres una xiqueta xicoteta i a més els temes de mon pare són temes sesudos, no entens res, dius, però este senyor que m'està contando, jo li estic explicant el que he fet en el col·le i mon pare me parla d'helicòpters, esto és literal, o sigui... Llavors, de xicotet, quan vaig anar creixent, al principi, quan eres molt, molt xicoteta, pues bien. Després era quan vaig entrar en una crisi molt forta, que se mescla que hem tingut un pare que m'ha tractat a ma mare, consums i addiccions vàries. Llavors, com que ha sigut com... Jo he tingut un conflicte, una crisi molt gran de com una nena enamorada de son pare, una relació molt idíl·lica, ser molt xicoteta, a començar una crisi de fins i tot d'odi, de molta disputa amb ell. Que ara amb l'edat també, no és que li perdone coses, però sí em fa veure que no dona, que és la capacitat que té, és la que té, i se mesclen moltes coses, no? D'una educació i d'una infància precària, migrant d'Andalusia. Llavors és una persona que ve unes arrels molt pobres i està travessada per la classe social, pel patriarcat, perquè mon pare també té una part molt de senyoro, i les neurodivergències. Llavors també és com que amb l'edat veig, vale, esto es lo que hay, no ho justifica tot, però també em permet entendre. Fa una mica perspectiva, no? Sí, i és com, pues, vale, senyor, ja està, no? I és com un pobre diablo. Hi ha una part, i a més també amb l'edat, la fiera s'ha menjat. Claro. Perquè està gran, hi ha una sèrie d'històries que tampoc entraré que també han fet que canvien certes coses, però bueno, ha sigut conflictiva i en alguns moments molt conflictiva i molt difícil. I amb ma mare és una dona que no té res a veure amb mon pare, és com una senyora també com molt de poble,
molt bona, molt marcada per tots els mandats de la feminitat, del que ha de ser una dona, molt, molt condicionada pel que diran, perquè soc d'un poble molt xicotet d'Alacant, Busot té molts pocs habitants, i molts dels que estan empadronats, que pareix que ara tinga 3.000, però no en té 3.000, perquè 2.500 són expats que viuen en xalets que no pisen el poble. Doncs ha sigut una relació com bona, perquè al final ha sigut pues, la dona que m'ha alimentat, com que m'ha netejat la roba, totes les cures, però tampoc ens hem conegut mai, tampoc he tingut... És veritat que jo amb els meus pares he de dir que m'han conegut a través dels meus llibres, que això ara ha sigut una... Per ma mare va ser una crisi brutal, però va ser un temazo. El títol ja és un presagio. Sí, i què passa? També amb l'edat amb ma mare, al principi més o menys bé, és que quan jo començo un poc a permetre'm ser qui soc, i jo amb 17 anys me'n vaig a estudiar a València. Amb 17? Amb 17, sí. I ja començo, aquí no em coneix ningú. Puc mostrar això, que això no ho mostra el poble. Yeah. Després em vaig anar a viure a Alemanya. Aquí encara puc mostrar més, i a més, un ambient molt més queer. Després ja em vaig vindre a Barcelona. Clar, jo des dels 17 anys vaig poder començar a ser qui era, però vaig fer una estratègia, diguem, doble, que feia. Jo era qui soc, tornava al poble i Sandra feia, vinga, normativitat, vine aquí que me posa el tratge. I me tornava a tancar l'armari i em deixava llegir dins de totes les normativitats possibles perquè era lo còmode. I també amb ma mare sempre he tingut les converses del temps. Què tal? Bé, no sé què, va, la faena, aquestes coses, no? A més, jo quan vinc a Barcelona faig una cosa que no volia fer i que és entrar en una plaça de funcionària i anar-me'n a viure amb parella. Dos coses que... I en un moment determinat vaig dir, Sandra, què estàs fent? Dic, esto no té sentit, o sigui, tu no vols això. O sigui, per mi el funcionariat és una cosa com que sempre m'ha fet molt... Dic, no? Esta idea d'estancament que... Color sèpia a Espanya, no? Sí, i era com, no. I en un moment determinat vaig fer ho vaig llançar tot i vaig trencar molt. Tot això per dir-te que la meva relació amb ma mare, que havia sigut com correcta per estar totalment armariada, i a més de fent la filla, està a Barcelona, però s'ha tret la plaça funcionària, està vivint amb el nòvio, no? Quan jo començo a trencar, començo a fer més activisme, començo a treballar i temes que tenen a veure amb tota la diversitat, també a col·laborar amb mitjans de comunicació i a començar a eixir en algunes coses de tele, vaig dir, hauria d'eixir de l'armari. Llavors jo eix de l'armari, ho explico a la meva família diu que li pareix molt malament i fa esta cosa de, se m'ha olvidat. Ah, sí, Sí. Llavors, com que em tornen a llegir de manera normativa, fins que ja comença a publicar els llibres. Llavors, amb el primer llibre és com, ara ja tu pots tornar-me al mariat si vols, però aquí no hi ha una realitat. A més, el primer llibre, Són de poble, és com va ser molt de rebombori. I això ha fet que la relació amb ma mare tinguera una trencada bastant important, perquè ella es va cabrellar moltíssim. No recordo, quan va llegir el primer, jo pensava que tenia una xiqueta sagua, tu eres tonta. Em va dir de tot menys guapa, dins de lo que el seu vocabulari li permet. I què passa? Que hi ha molt d'enfado, però també hi ha una cosa guai, que ara ja sap com soc. No sap tot, perquè jo continuo un poc com no dient-li, perquè és que és una lluita constant. Però sí que sap lo bàsic. I per mi també és una manera de dir, mira, mama, soc així i si no t'agrada continuaré sent així, perquè no estic fent mal a ningú, sent qui soc. Però sí que ha hagut com este viatge heavy. I mon pare, fixa't tu, que abans parlava, crec que una mini apropament que fa com per intentar entendre'm és que veu First Dates tots els putos dies o quan ho facin, perquè no sé quan, i de tant en tant, que el veig molt poc, l'única cosa de lo que me parla lo miro un poc així és alguna cosa que haya vist en First Dates, que em resulta molt graciós. Bueno, és la seva manera d'intentar apropar-se jo ho he llegit, que és la seva manera. A mi és que li agrada el programa i ja està. Podria ser. Ok, Déu-n'hi-do. No, una mica enrere. Aleshores, als 17 te'n vas a València per estudiar periodisme? Sí. A la Universitat de València? A la pública, que acaben de començar... Res, feia un any. Jo vaig ser la segona generació que va poder estudiar a la pública en València. Tens un bon record de la uni? Sí.
Mira, l'única cosa que no agradava és que es podia fumar dins de l'aula i era com si haguera tornar de festa. Ja. Y era una cosa que di, pero por favor. Y había como el tema del fum. Em va agradar molt per diversos motius, perquè anar a València va ser com... Buah, no? Com poder eixir de casa i viure pel meu compte, cosa que per mi va ser molt important en la meva història. Com més autonomia, més poder descobrir. A mi vaig fer una cosa que en el seu moment m'agradava molt. Jo, soc curiosa i tal, i mirava tots els congressos de periodisme que feien pues, a Espanya, a Madrid, Guadalajara, Menorca o no sé què, i quasi sempre, hi havia places de beques per a estudiants. Llavors jo, això era el típic que la gent no ho mirava, jo ho demanava, i em vaig passar com tota la carrera anant a congressos de periodisme becats, visitant per Espanya. I llavors hi havia moments que m'ho vaig passar molt bé, vaig com viatjar en aquestes coses relativament bastant, me permetia relacionar-me amb periodistes que ja tenien experiència i també em donava molts aprenentatges que la carrera no me donava, i crec que va ser un espai de maduració molt xulo on vaig fer coses molt divertides i que per mi van ser com un inici de poder obrir camí. I sí, i a més, a mi em fascina el periodisme i també com la carrera va ser guai, vaig tindre algunes assignatures més rotllo, però alguns profes que em van molar i m'ho vaig disfrutar bastant, sí. Tenies clar de joveneta que volies fer periodisme o...? Crec que el tema relacionats amb la comunicació... Mira, me'n recordo un dia, no sé quina edat tenia, però era bastant xicoteta, i va ser per algo que van dir en la classe ese dia de la RAE, i jo vaig arribar a casa i li vaig dir, mama, ja sé que vull ser de major. I ma mare, sí. I vaig dir, vull ser membre de la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola. I ma mare es va començar a pixar de riure. Estàs contant, no? Que ara penses, Arturo Reverte, però Reverte està ahí, és en plan, por favor, claro. No em vull ni apropar a aquest senyor. Però mira, ara m'han recordat d'aquesta anècdota. Que bo. I sí que l'escriptura sempre ha sigut un... A mi escriure m'ha salvat la vida. Llavors, com que en un moment determinat vaig dir periodisme. Sí, és com... Jo volia ser corresponsal de guerra. Oh, wow. Sí, durant molt de temps era com... Jo vaig estudiar la carrera pensant en ser corresponsal de guerra. Ara preferiria que no hi hagueren guerres que cobrir. Però jo pensava que era la manera de combatre-les, no? De difondre la veritat, que ja saben que una de les grans eines per una guerra és difondre la mentira, no deixar informar, i ho estem, desgraciadament, no parem de veure-ho. I era el que jo volia fer, per fer periodisme. El que passa és que la vida em va portar per altres puestos, perquè em vaig anar a Alemanya i al desconnectar-me un poc d'Espanya, d'acabar la carrera allà fora, va fer que em desconnectara del panorama un poc periodístic més de carrer. Claro. I ja la meva vida va anar per altres derroteros. Però jo vaig estudiar periodisme amb un convenciment ferm de que volia ser corresponsal de guerra. Me'n recordo també una xerrada que va vindre una periodista i ens va preguntar què voleu fer i jo vaig dir corresponsal de guerra i recordo també que em va dir bueno, després voldràs ser mare i se't passarà la tonteria. I em va sentar supermal. Esta cosa de dir hola... Que normativo, no? Després, claro. És que crec que amb l'edat, no sé si a tu t'ha passat, com que veus com coses que has rebut supernormatives, que en aquest moment hi ha alguna que te retxina però no ho veus tan clar, però després quan ho mires en la distància dius hola, mare meua. Tal qual. Sí, tal sí. Qual. Sí, coses que normalitzàvem igual, no? Que després, a mesura que et fas gran i tens una mica més de perspectiva i d'experiència, dones compte i ostres, coses que hem normalitzat que ara no permetríem, no? Totalment, o comentaris que es fan no, com presumint o donant per fet que la gent està tota en la mateixa caixeta, que és xiquis. Amb lo bonica que és la pregunta, deixem de dir, tu eres esto. Tal qual. Ens la pregunten sobre un camí de dir, ei, què onda, no? I explica'm. A mi la pregunta em pareix màgica, perquè té una cosa molt bonica, no? Tu ara m'estàs fent preguntes, a més, que feia temps que no visitava. Uau, i això permet com un obrir un compartir molt xulo. Totalment. Escolta, te'n vas anar a Alemanya. Te'n vas anar per fer Erasmus? Te'n vas anar d'Erasmus? Em vaig anar d'Erasmus i em vaig quedar 3 anys. 3 anys.
Sí. Què tal? Explica'm coses d'Alemanya. Mira, em vaig anar a Erasmus sense saber res d'alemany, però ni una paraula. I... El vas aprendre? Sí, sí, Ah, sí. molt bé. Sí, sí, vaig arribar a parlar alemany bastant bé, ara ja se m'ha oblidat quasi tot. O sigui, lo típic que puc preguntar com se'n va cap així, demanar en un restaurant... Bueno, tinc esto que quan te queda una llengua residual... El pozo ahí. Que si trobes un alemà li dius 4 xorrades Claro. perquè superfeliç de dir ai, vull practicar un poquet. Però sí, ho he oblidat molt perquè vaig tornar el 2007 i no he tornat a parlar. I què Llavors recordes som- d'aquells anys a Alemanya? Mira, recordo que al principi, quan vaig anar cap allà, jo com estàvem en pisos d'estudiant en València, que teníem molt bon rotllo, vaig dir, ai, que guai, faré... Ara jo me n'anava a una residència, dic, ara faré superbon rotllo amb la meva companya de mòdul i serem superamigues, bla, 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 tot el meu imaginari. Saps què és el primer que vaig aprendre jo en alemany? Què? Els possessius. Jo arribo al mòdul, que era com, per te facis una idea, era un espai xicotet d'entrada, hi havia 2 armaris, una mini cuineta amb uns armaris i un lavabo xicotet amb uns armaris. I després 2 portes, que era una habitació per cada una. Pues el primer que vaig fer quan va entrar per la porta va ser dividir els espais comuns en 2. I llavors va començar. Jo, esto tuyo. Mein, dein, meine, deine, meins, deins. I jo, venga, va, femenino, neutro, masculino, va, que voy pillando. I era una persona que no parlava anglès, Ai, perquè era de Leipzig. Jo no parlava alemany, però a més tenia una mentalitat que en aquest moment a mi em va sobtar molt quadrada. molt quadrada a Alemanya. Llavors, no, esta fantasia meua d'amistat mediterrània cayó. El A més, salero sempre que li mediterrani. preguntava, ei, vols vindre? No sé què, sempre em fa, ich muss lernen, que tinc que estudiar sempre. Sempre que li preguntava si volia vindre a fer alguna cosa. Fins i tot a vegades semblava que li molestava que li preguntara, ei, vols vindre a fer algun pla? I, bueno, ho vaig deixar de preguntar. Ja, claro, quan sempre la resposta és que no. Llavors vam tenir una relació com cordial, però... I per què et vas quedar 3 anys? Amores. No, No? no. Seria el típic motiu, no? No, de fet, el meu nòvio sí que es va quedar, jo vaig fer un nòvio, però no em vaig quedar per ell. De fet, jo hauria preferit que no es quedara. Les coses com són, perquè a més ell no parlava alemany i hi havia un punt en esta cosa Ja. D'intermediari o de dependència. I ell vivia, o sigui, el vaig conèixer allà, no és que vinguera per mi. Pues em vaig quedar perquè jo, com te dic, no sabia alemany, jo vaig anar a fer quart de carrera quan se feien 5 anys de carrera en aquest moment i jo el primer any que vaig estar allà vaig aprovar les assignatures pràctiques de càmera i poco más, perquè clar, és que era un desastre, o sigui, no m'enterava de res, jo me'n recordo d'anar amb el Langenscheidt en paper, perquè no hi havia aplicacions mòbils, i que potser quan estàvem fent la classe i jo una paraula no l'entenia, començava a buscar-la, i havien dit 50 més, anava més perduda, vamos, anava perdudíssima. Llavors va ser al principi molt dur perquè no m'enterava de res. I jo li vaig Hi havia posar... classes en anglès? En la meva carrera no. I m'ha anat és que sí. I a més, no t'ho perques que el sistema com estaven fetes la majoria d'assignatures, perquè allà les classes magistrals són realment magistrals, o sigui, a les classes magistrals allà... Jo vaig tindre una classe magistral en Habermas i Noel Newman es va morir, si mal no recorde, no sé si havia mort ja o la vaig arribar a ver. És que ara la memòria no sé si m'està traicionando i dir una burrada, però crec que vaig anar a una conferència d'ella o és en mis sueños. Però bueno, que per ahí estava la cosa. Però a Habermas me'n recordo que tenia una classe magistral amb ell. Era com... Les classes magistrals eren realment gent molt gran, que se consideraven autents mestres i tal. La majoria de classes, el que se feia era el professor venia el primer dia, repartia el temari entre els alumnes, de manera que a tu un dia en concret te tocava donar la classe. Perquè així com que es potenciaven les habilitats comunicatives, Clar, el que tu preparaves bona idea. el temari i de més tu feies com de profe ese dia. I a tu et va tocar fer... I a mi també em va tocar fer. Mira, me'n En recordo un alemany? dia, en alemany, que me van dir que prepararà la classe de comunicació política. I em van dir, pues mira, podries explicar-nos de les eleccions, havien sigut eleccions estatals. Jo vaig anar al 2004, pues no sé si havien sigut... acabaven de ser... Bueno, havia hagut, feia poc, eleccions generals a Espanya. I em van dir que podria fer-los com una classe, parlar-los de les eleccions, dels diferents partits, de les campanyes i tal.
vaig fer tot a cop de traducció de diccionari. Claro. I si no me'n recordé mai, el lema del PP era algo així com contra la corrupció o todo contra la corrupció, alguna cosa així. Total, que jo amb el diccionari vaig traduir i ara no sé, no me'n recordaré perquè i vaig utilitzar una paraula que o sea, com que hi ha dues paraules, o sea, per dir corrupció política hi ha una paraula, però hi ha una altra paraula que és la que vaig fer servir jo, perquè clar, que el significat real és com putrefacció. O sea, quan alguna cosa es descomposa. I jo vaig posar això. Total, que jo cada vegada que el lema del PP estava dient algo així com todo por la putrefacción. El professor, al final, ja, de tants riures, em va parar i em va dir, mira, ho va pillar, va dir, esta paraula no és esta altra. Bueno, anècdotes d'estes. Clar, evidentment, si és que no sabies l'idioma. I a més, jo, amb el meu PowerPoint, llegint-ho tot, llegint-ho d'eixa manera, però, bueno, amb molta vergonya. Però també és guai perquè jo fent-ho amb molta vergonya, amb moltes faltes d'ortografia, pronunciant-ho fatal, se'm donava l'espai. I era també com xulo. Llavors, bueno, els primers anys van ser durs, alguns profes fins i tot em van arribar a aprovar per la voluntat, malgrat tot, però tot això per dir que el primer any no vaig treure quart. Llavors, jo no volia tornar a València, haver de repetir el que me quedava de quart, haver de fer... Com que la idea de perdre temps en la carrera se me feia costera amunt. I vaig dir, pues mira, me quedo un any més així, que vaig aconseguir una beca Free Move, que era un altre tipus de beca que et donaven menys diners però també em permetien estar allà. I el que vaig fer és, me trec en cinquè, el que me queda de quart, i cinquè em poso les piles amb l'alemany i tire. I vaig fer això. Em vaig posar les piles amb l'alemany a saco i en el següent any em vaig treure tot el que me quedava de quart i cinquè i vaig acabar la carrera. Em vaig quedar un poc per dir... No em veia amb la idea de tornar. També l'Erasmus va ser molt guai. Molt guai. Molt guai. O sigui, m'ho vaig passar molt bé. Va ser com molt divertit. Vaig fer com relacions d'amistat molt boniques. Em va permetre també conèixer coses molt guais de la mentalitat alemanya, de l'apertura. O sigui, són tancades per algunes coses, però per altres també com... Jo me'n recordo de flipar de que ara ja aquí més o menys algunes coses les fem igual, però que tu entraves en l'autobús i tu no havies de ticar el bitllet de metro. Hi havia una confiança en que tu el bitllet l'havies pagat i el duies a sobre. Hi havia aquesta confiança. Ara bé, quan vinguera el revisor i tu no tingués el tiquet, ja pagaves un multazo i et retenien i tot el tema era com confiança, però com te pillem, alerta. I a mi aquest sistema, al principi, com a la mentalitat espanyola, dic, però com podem tindre una tenda tot de coses fora, la burra em roba, ningú mira i ningú roba? Perquè és una mentalitat mediterrània. Claro. Llavors hi havia coses molt xules que m'han agradat molt i em vaig quedar per això, per acabar la carrera i no allargar. I després també, jo tot xula, jo digo, yo quiero hacer prácticas en CDF, que era com la TV2 pública d'allà. I jo vaig dir, jo no me'n vaig d'ací fins que no feia pràctiques en la CDF. I al final ho vaig aconseguir. Uau. Bueno, i vaig estar això, al final 2 anys per fer la carrera i quasi un any més fent pràctiques, que vaig estar en la CDF i en una ràdio local. En la ràdio ho vaig passar fatal, perquè em vaig tindre que enfrontar molt amb la meva dificultat. O sigui, encara que parlava, al final era ràdio, em feia molta vergonya. Clar, ràdio és que és veu. I jo no locutava, perquè jo feia com un poc la feina esta de becària de, a vegades, falsejar una entrevista. És a dir, és com si ara jo vaig i faig les preguntes en el teu nom i tu amb edició és la teua veu pregunta i la resposta que jo he gravat, però tu no has fet l'entrevista. Aquestes coses les feia jo molt, com... Després la pregunta la ficava el locutor, però jo havia fet l'entrevista. Llavors, a mi em donava també vergonya igualment com anar i em va confrontar amb moltíssims ports. Això ho recorde molt que va ser... La ràdio va ser dura. Escolta, i com va anar que d'Alemanya vinguessis a Barcelona en comptes de tornar-te a València, que és el que la lògica diuria, no? Doncs perquè jo havia arribat a un estat d'apertura i de canvi que tornar al meu poble m'haguera suposat una hòstia molt gran, perquè jo havia començat a explorar la meva bisexualitat, la meva dissidència en molts aspectes, no? Com vaig tenir una època de molta exploració.
Va ser com l'inici de poder viure la meva sexualitat i la meva identitat com jo la visc, i per mi se'm feia com un món tornar al poble i dir, ara què faig? I per què Barcelona? Pues mira, la meva idea era Barcelona o Madrid perquè són les ciutats que tens un poc la On referència. hi ha més obertura, no? I també, aquestes coses que feia jo, vale, com ho puc fer? Perquè jo vinc d'una família que no té pasta, és a dir, això també te fa buscar-te està clar. les... Pues vaig mirar, Fundació Universitat d'Empresa, hi havia unes beques. I hi havia beques a Barcelona i hi havia beques a Madrid. Ja no recordo si vaig demanar els 2 puestos només a Barcelona, però a mi em van donar beca, o sigui, em van donar una beca a una empresa pública, que va ser on després em vaig treure la plaça, i vaig entrar becada a una empresa pública al gabinet de premsa. Okay. I per això al final vaig acabar així. Abans de parlar d'Hablemos de Poliamor, parla'm breument d'aquests primers anys a Barcelona, no? Deies, funcionària, vivint amb la parella... lo más normativo posible, ¿no? Sí, al principi arriba, ho acabava de deixar amb el meu nòvio d'Alemanya i tal. Me'n recordo que em va dir un dia, ell era de València, he pensat que podria vindre'm a viure a Barcelona amb tu. I jo em vaig quedar així com estic ara. El meu nòvio em va dir, no et fa il·lusió? I jo... És que esta lluita amb la monogàmia, no? Com que ara, en aquestes 2 parelles ha sigut encara esta lucha de, vale, no soy monógama, pero voy a intentarlo, y no podía. O sea, lo intenté y fatal. Llavors, era com quan de repente em deia, clar, la certa llibertat, no? De jo visc en Alemanya, perquè ell se'n va tornar abans, es va quedar una època, però després, com jo vaig estar 3 anys, va arribar abans. I jo em vaig vindre a Barcelona, i era com, vale, pues ara si tu estàs en València, jo estic en Barcelona, quieras que no, és un poc ahí. Quan em va dir això de la convivència, me'n recordo que ho vam deixar allà, perquè ell em va dir, no fa il·lusió, i jo vaig dir, no, i em va dir, pues, escolta, parlem-ne, i ho vam deixar molt amablement, molt bonic, però sí que era com... Ja havíem tingut una altra ruptura precisament per aquest tema de... Jo li vaig dir que jo no li podia garantir que només estiguera amb ell tota la vida, perquè no entenia això de les relacions, i ell em va dir, jo no vull que estar amb una persona que no em pugui garantir això, i li vaig dir, no sóc jo, i va ser la nostra primera ruptura. Després lo típico de, ai, te quiero mucho, torna, venga, tornem, hasta que és que s'ho van tornar a trobar, i que és que me sap mal, però és que no me veig només amb tu tota la vida, no passarà, no serà això, no? I ja després me m'hi quasi, començo en un pis d'estudiants, becària, en una empresa, que després al poc temps van treure la plaça i no sé per què. Bueno, perquè em van dir, vinga, va, presenta't. I em vaig presentar, la vaig treure, però jo era en plan, jo no quiero ser funcionària. Aquestes contradiccions internes, no? De dir, bueno, tot apunta cap aquí, tot empeny que sembla que és això, però jo no vull això, no? Sí, i pel camí ahí també em vaig fer com un noviete i és que, saps, com no... En aquest moment no et dones compte i fas l'escalera mecànica de les relacions així com... Tal qual. Y dius, pero ¿por qué estoy conviviendo con esta persona tan pronto? També es va donar que jo en aquest moment vaig fotre la cama, vaig tindre un accident i vaig tenir que estar un mes com sense poder caminar. I algunes circumstàncies que van fer, però no és l'excusa, que s'accelera la convivència. Però vamos, se llama amor romántico y escalera mecánica de las relaciones. La pierna va posar un extra, però no li vaig a tirar la culpa. O sigui, compré tot el pack. No és que el comprara, però és com que segueixes el camí i t'has pujat al tren sense saber on vas i ja estàs quasi ahí en Figueres i dius, però hola. Ja, què faig aquí? Jo volia anar cap al sud. No? Sí. I com saltes d'aquesta realitat? Com saltes d'aquest tren en marxa? D'aquesta realitat a com arribes a l'Hablemos de Poliamor? Mira, jo va haver un moment que em vaig dir que estic fent a la meva vida. Que estic fent a la meva vida, jo em notava que no estava feliç. És a dir, jo no estic feliç en aquesta relació, per lo mateix, és com, no? Els mateixos debats de trobar-me, jo mai, per molt que he estimat algú, mai he tingut aquesta capacitat de dir, no tengo ojos para nadie más. I llavors era com, pues es que no me funciona, no és, no? I després de funcionar l'únic que feia era guanyar pasta. I a més tenia un nivell de vida, perquè el meu nòvio també era com una miqueta un nivell de vida que
que jo no necessitava, però que a ell li agradava més com... I jo dic, estic portant... Jo no necessito anar a sopar a puestos totes cada setmana ni fer determinades coses perquè em pot fer més feliç fer un pícnic a la platja i fer 4 risses, no? Que no dic que no m'encanta anar a menjar a un restaurant, però com que n'hi ha coses que no és que diga, si no les tinc, les trobo a faltar. Llavors, com que... Aquestes necessitats creades de sí, l'estatus social, que a mi, vale, sí, és veritat, hi ha una estabilitat, guanyava molt bé la vida, a més, molt jove, que dius... Però per la resta era com, no em fa feliç, em sentia un treball que no m'agradava, que no em sentia... Un treball que fins i tot van arribar a penalitzar la meva creativitat en algun moment. Perquè jo tinc un punt així com, vinga, molt creatiu, molt dicharachero. Me'n recordo una vegada com una consejera de la empresa li va dir al meu jefe, oye, esta niña, porque este trato cuando eres jove, ¿dónde se piensa que trabaja? Perquè jo tenia que enviar un email tots els matins a la gent de la feina com amb un recopilatori de les notícies i en comptes de fer toma, l'enlace xispum, pues feia, bon dia, com esteu? No sé què, contava alguna anècdota, a vegades si posava un enllaç a una cançó, o si posava un fragment d'un text o un poema, no sé, feia algo diferent, que la gent va començar a llegir-se la puta newsletter que ningú llegia. Y llavors una consejera me dijo, pero esta niña donde se cree que trabaja, ¿qué es esto de mandar un poema con la newsletter y decir... Y llavors vaig començar. Señales Hola, de que... buenos días. Aquí tenéis el informe. Saludos cordiales. Senyals que et dona la vida de que ahí no és. De que has de saltar d'aquest tren en marxa, no? Sí, llavors això, una sèrie de coses... Jo també somatitzo molt quan no estic bé. Ja. Jo no sóc capaç... O sigui, jo em vaig apagant. Jo ho noto. O sigui, no... I llavors era aquesta sensació de m'estic apagant, no estic bé... hi ha alguna que no està funcionant i vaig dir, és que no té cap tipus de sentit. Llavors vaig estar amb la meva parella, li vaig dir, mira, jo només m'enduc el gat, la resta t'ho pots quedar, i un llit, perquè tenien 2, i me'n vaig anar a viure a Gràcia. O sigui, és que ja des de llavors visc en el mateix pis, aquí al barri. A quin any estem parlant? 2010, 9? Ok. Sí, crec. Diria que sí. Ara, 2009 o 10. I vaig deixar... Principis de 2010, sí. I vaig deixar la feina de funcionària, perquè a més la feina vaig tancar el 2009, el 31 de desembre de 2009. Com ja havia més o menys començat a prendre la decisió a finals de 2009, un dia vaig entrar pel despatx del meu jefe i li vaig dir el 31 de desembre és l'últim dia que em vaig entrar per la porta. I quan ho vaig dir vaig fer i vaig dir, vale, sí! Liberación. T'ho juro que vaig sentir una alegria quan ho vaig verbalitzar i va començar un camí molt bonic. Ok. Sí. A veure, hablemos de poliamor. Hablemos de poliamor. Des de quan et consideres no monògama? Pues... Realment no he sigut monògama mai, però... Però així amb consciència? És d'aquella època? Sí, en consciència quan faig aquest trencament. Ok. Sí. A veure, la consciència ja va vindre un poc en Alemanya, però no era una consciència un poc negada o un poc com dir, bueno, vale, però a lo mejor en realidad es que no estoy enamorada y tal. O sea, como era una... O sea, sí y no, era como... No sé, però a lo mejor es que simplemente es que esta persona no me llena... No, com, bueno, totes les idees, els clichés contra les persones monògames. Llavors, jo en Alemanya ja vaig començar a tindre molta connexió amb tot lo no monògam, amb l'exploració de la sexualitat kinky, amb la meva bisexualitat, però no és hasta que jo ho deixo amb aquesta segona parella que no em dic, vale, va, i comença també a llegir molt en anglès, a connectar molt amb el món activista, no? A començar també com a empapar-me de referents. El Ethical Slut, que hem llegit tots en el seu moment. Com Principio, la Vasallo, com que ja comences un poc a veure qui està fent cosetes, perquè sí, és que realment en un moment havia molt poqueta cosa. I sí, ahí me'n recordo d'arrencar. Molt bé. Ets creador del projecte Hablemos de Poliamor, un espai de divulgació sobre relacions, feminisme i no monogàmies que des de fa anys s'ha convertit en una de les plataformes de referència, de fet, en aquest àmbit, no? Recordes com neix el projecte?
Sí, neix un poc de la voluntat de posar al servei la meva passió per l'escriptura, la visibilització de les no monogàmies en castellà, perquè en aquell moment havia molt poca cosa. Llavors era com, vull sumar el meu granet de sorra perquè la majoria d'informació estava en anglès, jo sé que molta gent no llegeix en anglès i a més m'apetia posar la meva faceta de divulgadora de periodista com al servei. I un dia me'n recordo comentar amb un amic que es dedica a fer monòlegs, humor i tal, i vaig dir, ostres, i com li podia dir al projecte? I em va dir, hablemos de poliamor, i vaig dir, pues mira, és senzill. I és clar, i llavors com que em vaig comprar el domini, ja vaig començar a muntar la web, i vinga, va, no sé, sí, hay un poco entre la voluntat, la conversa típica tonta amb un amic que acaba de ser, no? L'espurna que encén, i amb molta il·lusió, amb molta, molta il·lusió. Ok. Ho dèiem al principi, no? Tens 2 llibres publicats, els 2, evidentment, sobre monogàmies. T'he de dir que m'encanten els títols dels llibres, em sembla. Em sembla que tenen molt de ganxo, no? És com, ostres, això de... Todo eso que no sé com explicar-lo a mi madre, bueno, parlàvem abans, no? Em sembla que moltes persones hem passat per aquesta situació de dir, a veure com li explico això, a veure com explico això a casa, no? I en aquest sentit, trobo que és un assaig molt valent, no? Molt personal, molt íntim. Jo el vaig disfrutar molt llegint-lo. El segon t'he de dir que no l'he llegit encara. Li tinc moltes ganes, però no l'he llegit. El segon té una cosa preciosa, que és la veu d'algunes de les meves amigues. Ah, sí? Potser alguna que conec, inclús. Segurament. Són noms reals o noms canviats? Són noms reals per voluntat d'elles. Ok. Jo els vaig oferir la possibilitat de posar un nom. O sigui, són noms sense cognoms, perquè per mi era molt important validar que el nom sense càrrec, no? Perquè hi ha aquesta cosa tan masculina de Miguel Rodríguez, abogado. Ja. És com, no, és la meva amiga Anabel, que és meravellosa perquè és la meva amiga Anabel i és llesta, feminista i meravellosa, no perquè la seva feina no li dona. Jo volia treure aquesta cosa patriarcal de que el títol, la feina, els estudis ens donen la credibilitat o ens donen la legitimitat. I és com validar un poc aquests discursos orals, aquests discursos un poc com ma abuela quan anava al safreig i se contava la vida amb les amigues. Tal qual. El primer té més aquest component com de... quasi de manifest, no? Sobre la teva identitat, sobre com et vincules. El segon, ja et dic, no l'he llegit. Amb què es diferencia el segon? És més experiències d'altres persones, pel que dius? O... El segon té una part com crec que inevitable, o no sé com ho has viscut tu o altres persones, com en el recorregut quan te mostres o quan trenques certes normatives, que s'accepta que pots mostrar la vulnerabilitat. Jo, al principi, i potser li ha passat a més persones o no, però crec que sí, hi ha aquesta cosa que no pots mostrar la vulnerabilitat perquè ja t'ataquen prou dient que lo tuyo no, com per damunt dir que és que no te sale bien. O que a lo millor has tingut una mala relació, perquè evidentment les relacions no monògames també fallen, òbviament, no som superhéroes de nada. És més, estàs més exposat a triggers, estàs més exposat a moltes més coses. Hi ha molta més complexitat, a mi són el meu model i em funcionen, però no vol dir que totes les meves relacions me funcionen ni que sempre siguin meravelloses ni que sempre estiga feliç en elles, no? Y creo que hay una parte inicial del activismo de lluita férrea, de esto mola mucho y esto, venga, capa y espada y vamos a mostrar todo lo que brilla, pero lo otro, porque ya vamos a atacar mucho, no? Y arriba un punt de maduresa que dius, jo vull poder dir que moltes vegades tinc dubtes, que em trenca, que em fa mal i que continue validant-ho, perquè no és un model sense fissures, és que són les meues fissures, no? Com validar-lo com que vaig amb això, són aquestes dificultats o aquesta complexitat o aquests dolors són part de la meva vida, com a tota vida i com a tot relat. Llavors, la diferència gran, i crec que és això, a més que el segon llibre està travessat o està també com molt explorat per... Jo vaig tenir un accident accident tonto en el mar, pero casi me quedo. Y llavors, durante una època, jo visc aquí, en el barri, un piso muy mono, pero un quinto sin ascensor. I de repente, quan
jo em vaig fotre també la mateixa cama, a més, crec, o ja no sé. Em vaig fotre un genoll ben fotut i durant un temps m'han dit que fuera reposo absolut. Bueno, pues cuando vives en un quinto sin ascensor y tienes que hacer reposo absoluto, hay un problemita, que és que no pots eixir de casa. I llavors, bueno, pues generes basura, necessites menjar, necessites que algú te baixi la basura, necessites que algú t'ajude a sostindre la vida. Dependència de la xarxa, clar. I hi ha un tema, no?, que tota la part teòrica de les cures en el centre, la interdependència, però quan tu eres la dependent és molt difícil. I a mi me costa molt demanar ajuda. I, bueno, este segon llibre està molt travessat per tot este relat també que té a veure amb quan has trencat amb la normativitat, tu tens la teva família en el poble, lluny de tu, i no tens el novio o la novia monògama que te cuide perquè aquesta figura no està, com se sostienen los cuidados? I sí que és veritat que està a la xarxa, però també quan ves una ciutat on molta de la teva xarxa està esgotada, precaritzada, també amb les seues, algunes en processos de criança complicats, algunes persones medicalitzades perquè tenen ansietat, depressió, i estic parlant de gent normal del carrer, sí, com que crec que totes coneixem. Bueno, no? Com amb horaris laborals superdifícils, quan comences a veure que compatibilitzar la vida amb les cures és complex a vegades per un mateix, quan de sobte ho has de fer amb altres, crec que no vivim en una societat que possibilita això ni que ho fa amable, i menys en les grans ciutats, de vegades. Totalment. I, bueno, el segon llibre està molt travessat per tot això. Un poc el guantazo de la realitat que em va fer, dic, ara ja no és teoria, esto és pura pràctica, però li posem paraula. I també com quan ja perds un poc la vergonya de dir, venga, vamos a mostrar un poquito también estas cosas de los dolores, hi ha també com molt de relat amb com a mi tot el que té a veure amb el desig, la car, el sexe, com m'afecta, com m'atreu, com a vegades em descol·loca, no? Com hi ha molt una cosa d'una mescla tant de reflexions més intel·lectuals o més de preguntes que em faig, com molt de vivències encarnades que tenen a veure amb l'amor, el desig, l'atracció. Quan creus que a vegades, pel fet de ser una relació que possibilita tot, funcionarà sí o sí, i dius que no, i dius, però com puede ser que no funcione? I no funciona. Bueno, està un poc... I després la part de les converses amb les meves amigues, que també era una manera de portar estas amigas que te salvan, esta xarxa que te recolza i esta sabidoria que a mi em fa créixer. I és un poc... A part de periodista i divulgadora, dèiem al principi, també ets terapeuta, vas estudiar teràpia Gestalt. Vaig fer la Gestalt, I a més estàs acabant un màster en sexologia, no? Sí. Escolta, la Gestalt la vas fer aquí a l'institut? A l'Institut Integratiu. A l'Institut Integratiu. Ok. Clar, jo vaig estudiar psicoteràpia humanista a l'Institut Carl Rogers. I, de fet, alguna vegada n'hem parlat. A la teva web, de fet, surt un link a una web meva que està molt actualitzada, que un dia t'he de dir que em posis la nova, perquè jo vaig a una altra web, però sí, em va fer molta gràcia que em truquessis per demanar-me permís per posar l'enllaç a la teva web. Va ser com, uau. Bueno, perquè havia un moment, i aquest enllaç el passe bastant, perquè, bueno, i suposo que ho sabràs, encara avui en dia hi ha molta gent que busca terapeutes en perspectiva de no monogàmies i no ho troba. Llavors, com que de vegades quan em pregunten és, bueno, pues mireu que aquí hi ha un llistat de professionals, a veure si busqueu una cosa presencial a prop, pues mireu qui està, o gent que falla online, però és que jo que estic centrada i especialitzada en temes de no monogàmies, a mi alguna vegada m'ha vingut alguna persona i dir, mira, jo ja estic fent un procés terapèutic amb qui siga, però és que este tema sento que no li puc parlar perquè no... Sento jutjat, no? Sento que no tenen una mirada... I de vegades te dones compte de que una persona pot estar superbé en un procés i molt contenta amb la seva psicòloga, però sent que aquest tema no el pot comentar, no? I això també et fa veure com, ostres, que encara és un tema que col·legia, que molta gent no entén, que molts professionals sense mala fe acaben una miqueta com també estigmatitzant. Totalment. I... A mi em va passar, Sandra, d'anar... Ho explicaré, d'anar a visitar una psicòloga per la meva filla i en la primera visita dir-me que els problemes de la meva filla estaven relacionats amb que jo em relacionava d'aquesta manera.
O sorpresa para nadie. Va ser una de les coses que em van fer decidir a enfocar-me a treballar com a acompanyant temes de no monogàmies, perquè és això, aquesta mirada, no?, que esperes que sigui sense judici d'una persona que t'ha d'acompanyar en un procés, en aquest cas amb la meva filla, va ser una hòstia de dir, en sèrio? O sigui, els problemes de la meva filla són que jo em relaciono des de les no monogàmies? Sí, a mi de vegades estos enllaços que a vegades se fan tan gratuïts i tan ràpids en algunes coses, no? Tu, si t'agrada el BDSM, és per aquí, no sé què, no sé quant, i tu, si esto és perquè no és tus padres... I jo, podem parar, sisplau, de fer estes merdes? De veritat, podem parar ja? Sobretot d'algú que se suposa que té una mirada més o menys neutra i sense judici, no? Que és una... Vaja, així entenc jo l'acompanyament terapèutic. Clar, i a més també passa que està traspassant molt el llenguatge terapèutic, no? Les xarxes socials és com brutal, no? Com la gent ja està parlant de pues este tipus de relacions o los estilos. No, esto te pasa porque tienes un estilo de apego de no sé qué, no sé. Y yo a vegades dic que la gent pareix que siga estilos de apego con patas caminando por la calle. Y dic, va a haver una època de moda de bueno, no, yo soy un 4 del enneagrama y de este estilo de apego y no sé qué, no sé cuánto. No dic, hola, me llamo Sandra, ¿qué tal? Tal qual. Mira, ja que estem amb les no monogàmies, tinc unes quantes preguntes per fer. Si hi ha alguna que no t'agrada, ens la saltem, ¿vale? Venga. Jo voy tirando. La primera, la teva experiència. Homes i dones arriben igual a aquest tipus de relacions? Tu què creus? Ostres, clar, els homes i les dones són moltes persones, però sí que... I homes i dones ja d'entrada estan molt malament. I les persones no binàries? Claro. Però bueno, sí que crec que la socialització de gènere evidentment ens influeix a l'hora d'entrar en les no monogàmies i amb l'acompanyament també ho veig molt. Des de quina mirada penses que pots col·locar-te les relacions, no? Esta idea també del ser pels altres o ser per tu, de quins permisos te dones en la teua agència, la teua llibertat, la teua sexualitat. Llavors sí que sent que es repeteix més de trobar homes que senten que tenen tot el permís del món a exercir la seva llibertat, a tenir una sexualitat superexpansiva, a exercir la llibertat en majúscules, i moltes dones que quan ho intenten com no trenquen amb molts mandats de cures, d'estar pels altres, de jo esto no debería hacer, com que hi ha més col·lapse o més soroll. Però també, i crec que no sorprèn, moltes dones crec que després tenen més maduresa emocional per les converses incòmodes i complexes que t'implica tindre relacions d'aquest estil i per moltes dinàmiques de cures que també són necessàries. O sigui que també crec que després no és una paraula que m'agrada molt estar de les eines, però que tenim com una sèrie de coses que tenen a veure en part amb la nostra socialització que també ens permeten estar més còmodes, perquè quan no hi ha guions plens d'avers i no hi ha tants exemples, s'ha de parlar molt, i les dones estem molt més acostumades a parlar, i això és una realitat. I més en contacte amb les vostres emocions i més maduresa emocional en general. Sí. Llavors jo crec que, evidentment, les vivències venen des de llocs diferents perquè com estem socialitzades, les persones, evidentment, ens influeix molt a l'hora de viure les relacions. A veure, Sandra, tu creus que hi ha desigualtats que reapareixen fins i tot en espais molt deconstruïts? Evidentment. Tot el rato. Crec que jo no és que reapareguen, crec que no desapareixen. Sí, hi ha llocs que limaran o estaran més pendents d'unes coses, però el classisme, el racisme, la grassofòbia en espais sexualitzats pot estar molt present, el capacitisme, la transfòbia també segons com, la misogínia també, no? És a dir, pots anar a un club swinger i lo siento mucho, però és com que hi ha dinàmiques que poden ser superpatriarcals, supercosificants, supercapacitistes, supergrassofòbics, o sea, lo no monógamo no te quita muchas otras cosas. És a dir, com no està clar. Practicar la no monogàmia es pot practicar de moltes maneres, no? I com que trencar amb la idea, és que també és este etern debat des d'on trenquem amb la monogàmia o quines coses ens carreguem o quines coses ens replantegem. Tindre diverses relacions alhora és relativament fàcil. Ara bé, no? Com que tindre aquesta cosa de cuidar-les, responsabilitzar-te, tindre el temps per no parecer un pulpo en un garaje, tindre les converses, ser honesta amb el que te passa i a millor els teus viatges emocionals que poden aparèixer.
atendre també les remogudes de les altres persones, tindre en compte els teus privilegis, amb qui te relaciones, etc. Això ja comença a ser com una miqueta més difícil. I clar que se donen també com violències, o no necessàriament violències, però distractes, o no tindre en compte i no veure que a lo millor estas coses tan senzilles que és que a més ho he vivenciat, no? D'estar en una sala, camió de neons, i una persona neurodivergent amb molta sensibilitat per la llum sent que ha de marxar d'aquest espai. O sigui, coses a vegades que no veiem, que també com és l'arquitectura d'un espai on estem, com plantegem l'espai, com nomenem la festa, no? Qui se sent inclòs en funció del nom de la festa o en funció de l'espai, no? Com que sí, que a vegades podem ser molt dissidents per un puesto i encara molt senyoros per un altre. I això és així. I crec que, bueno, pues, el que hem de fer és pues, anar revisant, intentar atenent, sabent que ens passarà sempre. Jo crec que, o sea, que d'alguna manera sempre se'ns escaparà alguna cosa, però està com, jo crec que disposada a dir, vale, perdó, venga, vamos a intentar tenerlo en cuenta. Vaig a intentar ser o tindre en compte la majoria de diversitats possibles i saber que se m'escaparan coses i aprendre d'això que me diu la persona de ostres, això no ho havia vist, gràcies, vinga, va, pum, vaig, ho faig, ho integre. Però sí, i tant, que... Creus que hi ha moments en què el discurs feminista pot entrar en conflicte amb el desig? Sí. És que aquí també, discurs feminista. O sigui, que era un mogolló de discursos feministes i millor de discursos sobre el desig. I, clar, és un temazo. És un perquè temazo. Ja, no, si anem al tema de les sex wars, no, tota aquesta idea un poc, no, de les que pensaven també que la bueno, aquestes mirades al final el porno, el treball sexual, la heterosexualitat mateixa, no? N'hi ha moltes feministes que ja plantegen que qualsevol relació amb un home és violenta de per si. Això és conflictiu per les persones que ens sentim atretes per homes. No? És a dir, jo puc entendre els posicionaments polítics des d'on venen, però és que el meu desig és bisexual i a mi m'atrauen els homes, llavors, i no ho faig por capricho y lo siento mucho, pero no me da la gana personalment de negar-me a aquesta part, que sé que n'hi ha lesbianes polítiques que diuen, bueno, a mi també m'atrauen, però jo decidisc voluntàriament no tindre ninguna relació super respectable i que guai que n'hi hagi els posicionaments. Però pues, n'hi ha altres també. I sí, n'hi ha aquestes coses també, aquestes mirades, no? Sempre de que si les dones que exploren la seva sexualitat s'estan autocosificant o que si són superempoderades i de veritat, jo crec que no és... que sempre hi ha un poquet de tot, no? Crec que el guai és complexitzar-se els debats, perquè a vegades ens n'anem a aquestes mirades super... simplistes, absolutes, sí, no? com molt bipolars, no? De dir o és blanco o és negro i ja està. Però sí, hi ha molts conflictes o moltes mirades també de com a vegades aquesta idea de que pots teoritzar el desig pura i exclusivament i el desig està condicionat. Però hi ha una part també que naix, no? I clar que tu pots amb això decidir què fas. Jo puc sentir-me molt excitada i decidir no faig res amb algú perquè jo tinc el control sobre el meu desig. Però hi ha una part innata de que m'estimula. Llavors, no tot és dir, vale, no, jo voy a centrar-me i solo voy a desear, i bueno, les teories, les falses teràpies de reconversió, que no són teràpies de reconversió de res, sinó de molt de dolor i de que al final acabes un poc com sentir frustració, però o sigui, tu no acabes desitjant, tu no converteixes a res. L'únic que si t'han estat donant descàrregues elèctriques i freint el cervell, a lo millor dius, bueno, voy a cambiar mis conductes, no? Sí. Et volia preguntar, perquè mira, és un tema que a mi m'ha passat pel cap alguna vegada. Tu creus que hi ha persones amb un apego evitatiu que troben refugi ideològic en les no monogàmies? Segur. A veure, a persones amb un... tenen una... A mi lo de tindre, entenc, però... que hi ha persones que tenen sempre com unes... Com no he dit tenen, eh? Ah, no? No, he dit persones amb apego. Vale, perdona. Perquè entenc que bueno, pues que tots tenim moltes coses i depèn del moment, de la situació o de la relació, es desperten una sèrie
de conductes a unes altres, no? Clar, bé, jo sent que l'apego es dona en relació. És en relació. És veritat que pots tenir més condicionants per com t'has criat i per quines coses t'han influït. Correcte. Però al final ha d'haver una relació perquè hi hagi eixa figura o eixa relació d'apego. Però sí, clar que hi ha molta frase que a vegades dic, gent que utilitza el nom del poliamor en vano, o sigui, sí, n'hi ha molta gent que utilitza l'etiqueta de no soc monògam per fer el que li da la real gana, i això és una realitat. I crec que un terme que s'ha utilitzat amb molta impunitat i d'aquesta manera molt ha sigut l'anarquia relacional. O sigui, en el moment boom de ser anarquista relacional, entendido como te has pasado todas las pantallas del videojuego, n'hi ha molta gent, i jo ho he vist, o sigui, és que no és una teoria, ho he vist, que ha utilitzat esta cosa de no, es que yo soy anarquista relacional para quitarse cualquier tipo de cosa de encima, ¿no? Ai, és que esto me duele. Bueno, és que jo soy anarquista relacional. No, és que això em fa mal que, clar, quan et veig amb aquesta altra persona, que jo no quiero jerarquías, soy anarquista relacional. I el que vull dir amb això és que l'anarquia relacional me pareix meravellosa i jo m'identifique. A vegades, cada vegada vaig replantejant-me si les etiquetes me venen més de gust o no, però m'he sentit molt acollida per esta mirada i m'he nomenat des d'allà, però això d'utilitzar com una etiqueta per no voler responsabilitzar-te i dir, mira, a mi em passa això, que ara mateix no em ve de gust, o que això que m'estàs demanant de cures jo no t'ho vull donar, o que no pense el mateix, o que no sent el mateix, no sé, moltes coses, i sí, apego evitativo, o simplemente que no me da la gana, però te vull tindre ahí por si acaso. Por si Llavors, acaso. Sí, totalment d'acord. Mira, Sandra, t'ho deia al principi del programa, hi ha un col·laborador, que és el Giga Zero, que t'he de dir que és una mica senyoro, Vale. però jo penso que li podem donar pas a veure què ens explica avui. Vinga. I que té una pregunta per fer-te en principi. Vale. Et sembla que el deixem passar? Vinga. Va, Giga Zero, on estàs? Ai, Marc, avui sí que vinc nerviós, hòstia. Nerviós? Per què nerviós? A veure, què te passa? Home, jo és que us estava escoltant i no he entès massa res. Ostres, apego habitatiu, heu dit? Espais deconstruïts? Però en quin idioma parleu? Bueno, Sandra, ja t'he dit que era una mica cunyat i senyora, eh? En fi, escolta, tens alguna pregunta a fer o què? No sé si és massa bona idea, eh? Que no, home, confia. Bueno, sí, ja, va. Escolta, Sandra, jo et volia preguntar una cosa. Tu que portes anys escoltant i acompanyant relacions, creus que avui en dia les parelles es comuniquen millor? O simplement tenen un vocabulari més sofisticat per explicar els mateixos embolics de sempre? Adéu! Adéu, Giga Zero. Ja t'he dit, no sé si era molt bona idea deixar-lo passar en aquest. En fi. A mi em passa, no? Sempre en totes com les parelles, no? Sempre me costa molt quan s'anomena algo com les parelles, els homes, les dones, les coses universals, no? Però sí que crec que ara hi ha una cultura més de que ens hem de comunicar en les relacions i de que hi ha com el parlar de tota la gestió emocional, la importància de compartir com ens sentim i com estem, ja no només en les relacions de parella, sinó també un poc en la vida, crec que és una cultura que ha anat aflorant i que no existia quan jo era xicoteta. Totalment. Llavors sí que crec que hi ha una cosa ara, afortunadament, que va llegar a moltes coses. Una, que ja no s'accepta tampoc el quedar-te amb una parella que no vulguis estar, no? Abans era monogàmia de veritat, era una parella per tota la vida, i bueno, si anava molt mal, et podies divorciar, però la gent només es divorciava si realment casos de violències o temes durs. I una generació endarrere. Si tires 2 generacions endarrere, te lo comes con patatas i xau. Exacte. A més, el divorci en Espanya és cosa de 4 dies. Jo sempre he pensat que totes les nostres àvies i besàvies han patit abusos a mansalva i estan normalitzadíssims. Sí, moltíssimes, i també, si no, esta cosa de que han sigut tractades com a xatxes, que això és un maltractament emocional i psicològic, saps? Jo no, algunes, això típic, a mi no me pegava, però clar, t'ha utilitzat de sirvienta, dona per fet aquest senyor que no coneixes. Sí, para su deseo, para su lo que sea. Para su todo.
O sea, dir, como te follo cuando quieras, me poses el dinar a taula i me rentes la roba, no? I metes la casa neta. No, és el que toca. Exacte. Llavors, jo sí que crec que hi ha una cultura més de parlar. També és veritat que estem en un moment, no? I ara també se'n parla molt, de que molta gent que no aguanta la frustració, no vol gestionar conflictes, no vol afrontar-se a tindre determinades converses i fa, pues, xao. I me'n vaig i altra cosa mariposa. Però jo crec que la gent que al final decideix apostar, quedar-se en els vincles i estar en les relacions també quan hi ha conflictes o venen maldades, sí que crec que tenim més cultura de parlar i que ja com que li posem més paraula a les coses i ens compartim més. Tinc aquesta sensació. No creus que amb les no monogàmies a vegades correm el risc, justament amb aquesta societat consumista que estem dient, de caure en el consum emocional o en el consum de cossos? Sí, o sigui, aquesta mirada neoliberal que està travessant molt les relacions també ens salpica les no monogàmies, però també a la gent monògama, perquè ara, és a dir, com que gent que la monogàmia en sèrie, cada vegada la sèrie més curta, o sigui, les relacions monògames més express, això se dona moltíssim. Jo tinc moltes amistats monògames que estan amb molta més gent en relació que puc estar jo, perquè és 3 o 4 meses, lo dejo, 3 o 4 meses, ara 5, ara 1, ara casi un año, ara estoy un mes soltera, ara... I això també és com aquesta cosa de consum, no només es consumeix quan és a l'oro, perquè a vegades passa que només si és a l'oro consumeixes coses o consumeixes persones. O sigui, quan tens relacions encadenades, que no sé si ho diria consum, perquè també per mi aquí atravessa com ens tractem, no només la quantitat, sinó la qualitat. Però sí, clar que sí, perquè a més estem rebent tot el rato aquesta idea de que sempre hi ha una opció millor. Avui en dia, si tu descarregues una aplicació, en un moment que jugues al videojoc i jo pues, tindré ja uns quants matxes col·leccionats. Ja aquesta idea de només haver de competitivitat, de quina d'aquestes persones és millor, no? I de començar a vegades com a descartar o... I de que encara que tinguis un match és com... Igual n'hi ha un altre millor, no? I aquesta com... fragilitat de... Sí, però fixa també l'altre dia, i mira, no ho he fet, però tenia en ment com escriure alguna cosa. Em vaig quedar pensant perquè vaig llegir alguna cosa en la premsa precisament sobre este tema. Vaig llegir un article que posava mi novio me ha dejado por un mensaje escrito por IA. I parlava de que ara molta gent ja no només te deixava per WhatsApp, sinó que el missatge te l'escrivia la IA. I, bueno, i vaig estar encadenant com la lectura de diversos articles sobre estos temes. Vaig estar un rato ahí llegint coses que m'ha pareixit superinteressant i em vaig quedar pensant, pot ser la no monogàmia una salvació per a aquest usar i tirar, en el sentit de que un poc el que vaig estar llegint és gent que deia, vale, pues, jo m'he fet la il·lusió de que tu eres la meva mitja taronja, de que t'havia trobat i ara de repente veig que és que esta altra persona, en el fondo, me parece mejor, te dejo i salto. Conec a l'altra persona, estic un temps... No, però no molava tant com tal, és que esta altra sí, i salto, no? I jo pensava, clar, quan tu no has de deixar algú per conèixer una altra persona, perquè veus les relacions des d'un marc no monògam, des d'una idea de que no necessàriament és o tu, sinó que pot haver una convivència, jo també em plantejava que això crec que pot permetre i flexibilitzar que no ens no sé, que no ens deixem tan ràpid. Totalment d'acord. També pot fer l'efecte de que jo una vegada li vaig sentir a la Basada i dir, bueno, nunca cierro nada, claro, tengo 40.000 cosas abiertas y al final tengo casinadas por todos los lados. Però és una de les coses que m'agrada de les no monogàmies, que és que no has de trencar un vincle, el pots transformar en una altra cosa, no? No sé, sempre m'ha agradat aquesta idea de dir no sé, no fa falta aquesta idea de trencament, sí, de final. Tall de dir, vale, ets el meu ex, no? Exacte. Sí, puc tenir relacions en les que no hi ha sexe, per exemple, puc tenir relacions en les que són més, no sé, que hi ha més una estimulació intel·lectual, no puc tenir... És com... Puc decidir com em relaciono. A mi és aquesta la part que m'atrau de les no monogàmies. Puc decidir jo com em relaciono i no tant com la societat d'esta forma de... Exacte. Escalada que tu comentaves I que abans. poden conviure, això per mi és la màgia, no? Una relació millor
d'una amistat que és una amistat també una mica romantitzada, on hi ha molt de carinyo però no hi ha sexe, amb un sexe casual, amb una relació que, o sigui, com que també m'agrada molt aquesta convivència de que no totes les relacions han de tindre tots els factors, o sigui, no totes les relacions que tens han de ser com de parella o simil, no? Como sucedáneos de parella, sinó que dona també espai a aquesta diversitat, que a mi també me pareix la màgia. Perquè hi ha persones amb les que connectes amb unes coses i no connectes amb altres, i no fa falta agafar tot el pack. Claro, tal qual. Molt bé, escolta, anem avançant. Mira, hi ha una part del programa que és qüestionari, molt senzill. Jo et faig una pregunta i has d'escollir una de les 3 possibles respostes. Vale. Són tirant a tontes o absurdes. Vull dir que no t'ho agafis molt en sèrio, res del que et digui. D'acord? M'encanten els jocs. Va, primera pregunta. Vas a una primera cita, aquella emoció, I la persona en qüestió, en un moment de conversa, et diu: jo és que he anat molt a teràpia. Quina és la teva reacció? A. Perfecte, això promet. Ara només falta saber si ha servit d'alguna cosa. B. Por la boca muere el pez. O C, li dius: ah, sí? I amb quina terapeuta has anat? Potser la conec. Sí. Que sí? Quan m'escrivia tenia claríssim, jo també triaria la C. Que dolents que som. Però crec que algo també me contagia de lo altre, però... Ok. Sí. Molt bé, vinga, va, segona pregunta. Et conviden a participar a un reality de cites no monògames. Quin paper acceptaries? A. Concursant. B. Terapeuta d'emergència del programa. O C. Col·laboradora tertuliana per posar una mica de llenya al foc. Terapeuta, col·laboradora. Sí? Te ves allà fent teràpia express, oberta... Però no de cara... O sea, no grabada, Sí, sí, claro. ¿Televisada? Televisada. Ah, Reality, no, però tía. la TV no es fa televisada. Todo el drama ahí, ¿sabes? Ah, no. Si es televisada, no. No, Si, no, si es televisada, no. No. M'imaginava més com en plan... Com un espai de cures, de mimo, en plan, vinga, va, però bueno, no, televisada podria ni de conya. ser, clar. És que és una barreja molt estranya, perquè és no monogàmies que pretén ser algo com més cuidat, més conscient i tal, però en format reality. Vale, concursant. Concursant. Perquè és que de concursant infiltrada, perquè, claro. Sí, de l'altre no, perquè a més m'agradaria molt esta cosa d'intentar fer el joc, de voy a ver si soy más lista que y hago un poco el juego. També dic que alguna vegada m'han contactat amb programes estos de rollo, ¿vols vindre? I jo, ni de conya. Però, venga, concursante, vamos a jugar. Claro que sí, m'encanta. Molt bé, va, tercera i última pregunta. És curtet, A veure, durant una festa coneixes una persona que al cap de 5 minuts de conversa et diu que està, cometes, deconstruint la seva forma de vincular-se. Què fas? A. Marxes lentament caminant endarrere i simules que has vist algun conegut. B. Continues la conversa perquè sospites que acabarà sent material pel pròxim llibre. Total, que et serveixes una altra copa perquè intueixes que la conversa serà llarga. O C. Li preguntes si ho diu perquè vol tenir una conversa profunda o sexe. Hostia. Y ahí, Difícil, las tres me gustan, Las tres son buenas. Si me atrae, a lo mejor me quedo con la de C. O ya directamente le digo, oye, ¿qué rollo? Clar, depèn de si t'interessa o no la persona, no? Si et genera Exacto. Si no et Si genera genera interès, igual interès, fas el a lo mejor- cangrejo. Sí. I si et resulta interessant, igual... Sí, me quedo a ver si pillo cacho. M'agrada molt. Pues ja està, què t'ha semblat el M'encanta. qüestionari? Sí? Muy més. Molt bé. Què tal? Com estàs? Com anem? Molt bé. Sí? I tu què tal? Com estàs? Molt bé, molt bé. Partint pel temps, però no, anem bé. Anem bé de temps, penso. Potser, jo no tinc idea de quina hora és, o sigui que confiança en tu. Confiança, perfecte. Estem arribant ja cap al final. Mira, hi ha unes preguntes que sempre faig quan arribem al final. La primera és com vas viure el confinament, Sandra? Doncs la primera part, molt bé. O sigui, la part esta que no podíem eixir de casa, que no sé quant de temps va ser, un mes i pico, 2, que no ho sé. Pues eixa part molt bé per diversos motius. Perquè no es podia treballar ni fer res, cosa que és molt guai. M'agrada molt estar sola,
I llavors em vaig dedicar a fer esport en casa, cuinar, m'encanta cuinar, llavors em vaig cuinar i superbo, me comprava així com, venga, voy a hacerme un caprichito. Ai, que bé. Llavors em vaig ser molt la vena de cuidar-me, em vaig dedicar a fer esport, masturbar-me, cuinar bé i estar tranquil·la. Estaves sola? Sí, Amb les teves gates? Sí. I molt a gust, eixa part. No vas fer escapadetes ahir de noche? Mira, només vaig fer una escapada perquè era l'aniversari de la meva nòvia. Llavors me'n recordo d'anar a Vallcarca i amb el taxi i tal, no sé què, i un poc acojonada perquè vaig tenir diversos episodis de que els Mossos me volgueren multar per anar a portar-li menjar a una persona que vivia aquí al carrer en el barri, que era conegut i que a mi em sabia molt greu, i jo quan anava al súper li portava coses i 3 vegades me van parar els Mossos de ¿y dónde viene? I jo, pesau, que sou. Bueno, llavors vaig fer només aquesta escapada perquè reconec que era un poc aquesta sensació de por, d'angoixa, de si em pillen... Hi havia també aquesta com responsabilitat col·lectiva, no? Sí, De no hi havia liar-la una mescla més, no? Però també hi ha una part de por, de dir, no vull que em pillen. Però aquesta part jo la vaig dur bastant bé. Però, quan de repente era... Sí, però no, és a dir, quan de repente era ara podéis trabajar i consumir, però ja nada más, això ho vaig posar fatal. No podíem... que aquí en Barcelona, en Catalunya, va ser duríssim, perquè a haver una època no podia anar ni a Badalona, o sigui, no podies eixir ni de la ciutat. Les burbujas aquestes, no? Clar, jo tinc molta xarxa molt important fora de Catalunya. O sigui, jo tinc vincles molt importants en la meva vida, a Madrid, a Alacant, a València, a Castelló, o sigui, com que de repente era, vale, no puc visitar la meva gent estimada. Però és que hi havia un moment que no podia visitar ni a la meva amiga que viu en Terrassa, ni a l'altra que viu en Badalona, perquè no se podia. I aquesta part la vaig portar fatal. Okay. Perquè a treballar sí que tenia que treballar. Sí, claro, hombre. I consumir també es podia consumir. Sí, de repente podíem... La roda del consum segueix. I aquesta part em va cabrejar molt, perquè era com... No, aquí o ens cuidem, o aquesta cosa de produir i consumir, però no ens cuidem perquè era molt dur, o sigui, com era trencar el contacte amb la vida, a mi això em va costar moltíssim. Allò de saludar la gent amb el colze era com... Va costar molt, molt. Sí, aquesta part va ser molt dura. Vale, mira, una altra és de tota la teva trajectòria, tant personal com professional, què és del que et sents més orgullosa, Sandra? D'haver-me donat el permís a mostrar-me. Sí, de no haver-me negat. Crec que estic orgullosa d'haver tingut la valentia de dir soc això i això és vàlid i ho mostre, perquè em podia haver quedat molt còmodament en un armari, no sé si còmodament, però me podria haver quedat. Sí, estic valenta i va molt lligat al final el meu procés personal del meu procés professional activista, sí. I alguna cosa caminant enrere creus que faries diferent? Sempre de vos compartir, si no? És que m'ha vingut una cosa que no sé si podria haver canviat, anat enrere, no? Però vaig tenir una adolescència com... Suposo de negar-me com molt travessada, com bastant dura i com travessada per un procés d'anorèxia, com en el que em vaig negar molt i em vaig fer molt de mal. I ja et dic, no sé si això ho podria canviar. I també m'ha fet part de lo que soc, però potser intentaria abraçar més a eixa Sandra, que vaig tractar bastant durament, sí. Que bonic. Vinga, va, l'última. Per acabar, recomana'ns una pel·lícula. El que vulguis. Nova, vella, mainstream, d'autor, el que vulguis. És que em ve l'última que he vist, però no sé si la recomanaria, perquè és un poco... Quina és l'última que has vist? A veure? Crash de Cronenberg. Oh, és boníssima! Llavors, vinga, anem a parlar de Crash de Cronenberg. És sensacional, no? Tot el tema dels cossos i les cicatrius i... No? El desig... Com és que has vist Crash de Cronenberg ara? És una pel·li dels 90? Perquè me la van recomanar en el màster de sexologia. És increïble, aquesta pel·lícula. Sí, jo reconec que al principi em vaig posar supercachonda, vaig dir, que pel·li més interessant, esto es picantón. I després vaig dir, això no me gusta tanto.
Cronenberg té aquest component així... Llavors, hi ha moments molt eròtics que a mi em van agradar molt i dir... però altres que digo... Ai. Ja, és que és un poc awkward, segons com. Ja, a mi el gore no m'agrada, té una part molt gore, aviso per a navegantes, però crec que també hi ha un relat molt interessant sobre el desig en aquesta pel·li. A vegades té lloc de Crash, que fa un lloc de... no? Sonorament, en anglès, fa un lloc de paraules. Sí. Llavors, és una pel·lícula molt interessant, no apta para todos los públicos, anem a deixar-ho així, però sí que és un peliculón. Desde luego, sí. I és que m'ho has dit i només podia pensar en això perquè l'he vist fa molt poc i em va deixar com... Jo crec que és una grandíssima recomanació. Sí. I a més, té a veure amb els temes que hem tocat amb alguns. Sí. Perquè d'alguna manera no mostra relacions normatives per res. I a més, el que m'agrada molt d'aquesta pel·li és que no ho fa com parlant-ne. No? La relació dels protagonistes clarament no és monògama, però no és com... Somos un matrimoni abierto. No se'n parla, sinó que ho veus. I això em va molar molt, de com està presentat el desig no normatiu d'una manera de la que no es parla, sinó que t'ho mostra, ho veus. És cert. Va molar molt. Molt bé. Doncs fins aquí, Sandra. Escolta, com estàs? Molt bé. Què t'ha semblat l'entrevista? Has estat a gust? Sí. M'ha encantat. O sigui, no pensava que em faries visitar com tantes parts de la meva vida. Ha sigut molt bonic i moltes gràcies. Que guai, m'alegro. Espero que t'hagis estat a gust. Jo sí, estic molt content. A més, penso que de timing ha anat superbé, o sigui que tot genial. Mira, sobre la bocina, sempre hi ha amb la sintonia de fons. Pregunto, a qui convidaries tu a venir aquí? Qui creus que té un naps i gols? Ai, aquestes preguntes... Ara que has vist una miqueta el to i com funciona... me col·lapse molt amb això. Podem saltar la pregunta i ja està, també, Si et ve algú bé, si no... Mira, em vindria... No et diré un nom, et diré un tipus. Crec que... A mi ja ho has fet, però... A una àvia. O sigui, a una àvia... que potser tinc algun tipus de dissidència o que no haya mostrat, total, la típica abuela bollera o no sé, o anarquista que estuvo en su... No sé, com una àvia, una senyora amb una història de vida d'estes que tu te creues en el Fort de Pa i penses que és l'abuela Maria, però que tenen uns relats superpotents per mostrar-nos. Crec que és molt necessari donar-li valor a històries que han sigut superinvisibilitzades i que han sigut com ignorades perquè potser no han rebut estudis, no han accedit a llocs de feina ni a llocs de responsabilitat, però han tingut la vida en les seues mans perquè han sigut dones que han cuidat, que han estimat. Llavors, sí, a una dona gran que segur que pot parlar molt de lo que és estimar, cuidar i lluitar. Totalment. I crec que va ser la segona temporada, va venir una senyora que es diu Lourdes Benaria, que tenia com a venir 91 anys, i és una catedràtica en economia feminista. Superinteressant. Una dona que va néixer a la Vall de Boí, quan no hi havia ni carreteres, i que tenia tot un trajecte de vida increïble, que passava per Estats Units sent catedràtica d'una universitat allà, sent la primera dona a escriure sobre economia feminista. Un programa molt interessant, la veritat. No és una dona que deies tu, doncs, no llegida i més però és el que he pensat quan em deies això. Però sí, sens dubte, la gent gran, penso que a naps i cols una de la gent que encaixa molt bé és gent gran, gent amb una trajectòria així. També que fem aquest repàs de la trajectòria vital que hem fet amb tu i els hi veus brillar els ulls, no? Recordant moments de la seva vida. Només per això penso que ja val la pena. Sí, jo crec que pot ser molt bonic. Molt bé, Sandra, doncs, escolta, moltíssimes gràcies per aquesta estona. Gràcies a tu, ha sigut molt bonic. I gràcies a tu també, que has arribat fins aquí, doncs això, donar-te les gràcies per seguir-nos, donar-li el botó de m'agrada si no ho has fet fins ara i seguir-nos a les xarxes socials. Vinga, va, fins la següent.